Catalunya va frenar la dreta i l'extrema dreta a les eleccions de final de juliol i per això aquesta setmana el senyor Núñez Feijó fracassarà perquè Catalunya l'ha derrotat. Feijó fracassarà perquè Catalunya l'ha derrotat. I aquí la resta de candidats, en especial doncs, el candidat Pedro Sánchez, ha de prendre nota. No n'hi ha prou en presentar-se amb l'espedentall del retorn de la dreta i de l'extrema dreta. Cal moure's amb valentia i decisió. Sabem que l'amnistia no només és necessària, sinó que serà una realitat